i que tan sols li ha portat desprestigi al jugador valencià. Inxauspe no li va donar opció. El campió valencià ho va intentar, però de la mateixa manera que va passar fa 2 anys a Benidorm, es va demostrar que les diferències de sistema de joc i de pes de les pilotes són massa grans com per a que puga fer-se un desafiament en igualtat de condicions. El genovès no va defraudar i això ja és un èxit per a ell. Inclús va posar en alguns moments en serioses dificultats el campió francès. Hi hagué 15 de qualitat que demostraren la classe que té el jugador valencià. De totes formes, la diferència d'edat entre el jugador valencià té 36 anys, el francès en té 29 i la preparació física no massa bona del genovès van ser també determinants. El campió valencià, inclús abans de començar, acusà d'una manera excessiva la calor del frontó. El públic, que no omplia el frontó, esperava expectant el començament. La partida començà de manera favorable a Inxauspe, que va fer els 2 primers punts. Després el genovès es va avançar d'una manera clara i va arribar a posar-se per davant en el marcador 7-3. Alguns dels 15 del genovès provocaren caloroses ovacions del públic. Així podem veure una espectacular jugada del campió valencià. Però a poc el campió basco-francès va reaccionar i encara que no va demostrar tampoc res de l'altre món, va aconseguir acostar-se en el marcador fins a la victòria final. El públic s'hi ho passava bé. Tingué oportunitat de disfrutar amb alguns punts espectaculars, tant d'un com de l'altre campió. I tot això, a pesar de les deficiències de les pilotes fetes en exclusiva per a esta partida i que no donaven el joc viu que probablement hauria afavorit el campió valencià. El pes de 85 grams torna a ser un factor massa perjudicial per al genovès que una altra volta s'ha d'adaptar a un pes més elevat a què ell està acostumat. La partida es va posar d'una manera clara a favor d'Inxauspe, però el genovès encara va tindre forces per a intentar la remuntada. Així podem veure un altre punt bonic del genovès. Al final, el 22-14 a favor d'Inxauspe pareix just. En un principi, quan el campió valencià intentà mantindre Inxauspe lluny del frontó, el resultat li va afavorir. En canvi, quan el genovès, probablement amb problemes físics, va intentar acabar el punt amb deixades, vingué la victòria d'Inxauspe. El jugador francès demostrà que es trobava en bones condicions i pràcticament sempre arribava a les pilotes deixades pel genovès. Probablement la major joventut i, conseqüentment, la millor preparació física van ser determinants per al resultat final. El públic va despedir els jugadors amb una gran ovació, prova que s'ho havia passat bé. El campió valencià va reconèixer davant les càmeres d'Euskal Televista la superioritat del rival. Paco Cabanés, genovés, esta vez tampoco ha podido ser. Pues no, ha ganado Inxauspe, creo que merecidamente y otra vez será. ¿Qué vamos a ver? ¿Cómo te has encontrado tú durante el partido? Pues bien, yo físicamente bien. De mitad en adelante creo que estoy mejor incluso, que me encuentro bien. Lo único que no te quedas bien es quizá 3 fallos que han sido algo decisivos, porque yo lo he visto de mitad en partido en adelante, Inxauspe lo he visto un poquitín. Ha bajado, aunque corre mucho, corre como una moto el chaval. ¿Qué te ha faltado para ganarle hoy? Pues saberla dejar mejor, porque atrás creo que mi izquierda es tan buena con la suya y mi derecha por el estilo. Pero tiene unas pelotas a la chapa que él a la mía la llega y yo a la de él no. Sabe dejármela, yo no llego. No concibo esa jugada. Él antes ya me ve. Y encima yo la dejo peor que él. El material, los material, pues, 85 gramos... Pues rarísimo para mí, ¿no? Aunque
Me he adaptado a estos 3 o 4 días lo mejor que he podido, pero calcula lo difícil que es para mí. Una pelota de 40 a 45 a este cambio, pero en fin, mira, he hecho lo que he podido y he sabido y lamento no haber podido dar más espectáculo. De todas formas, la gente comprende perfectamente lo difícil que es para ti el acoplarte a esta especialidad. Antes, contra Martín y Corena, no pudo ser, hoy tampoco ha podido ser. De todas formas, tal vez vuelvas a intentarlo, ¿no? Con algún otro pelotari. Pues hombre, yo soy tozudo, pero ya tengo 36 años, ¿no? Yo qué sé, ojalá, pero yo no me gusta la fantasía y creo que ya está bien. Quizá he hecho mi experiencia y he tratado de hacerlo lo mejor posible y no sé, en estos momentos no estoy alegre, no tengo más ilusión. No sé si con el tiempo me entra el nuevo gusanillo, quizá, pero lógicamente es la pelota, la clave está en la pelota, porque aunque me cueste adaptarme, ellos creo que bajan algo, ¿no? En el peso, pero el término medio la lógica no aparece y quizás sí es muy difícil. Siempre lo tengo muy cuesta arriba, los enfrentamientos. Muy bien, Paco. Enhorabuena y gracias. Vale, a vosotros.